La fragmentació existent en el si de Podem ja deixa entreveure que la batalla per la direcció del partit no serà una cursa fàcil per cap dels candidats. Ara mateix ja es postulen fins a 5 corrents interns disposats a concórrer a les primàries que tindran lloc després de l'estiu. Aquesta divisió complica el relleu d'Alberto Jarabo, tot i que la portaveu parlamentària, Laura Camargo, sortia d'entrada com la millor posicionada. Ara ja s'enfronta a diferents opcions. A més de la diputada menorquina, Maia de la Concha, també es postula Tomàs Fernández i els col·lectius Podem que volem i Som Bases. Aquesta darrera via pretén recuperar el protagonisme de les bases del partit, acusant l'actual direcció d'actuar amb massa personalisme i d'haver fugit dels principis del partit. Desahuciados en el tema de participación dentro de nuestro propio partido, y de ahí lo que queremos es integrar, ser más inclusivos y poder hacer que la gente de las bases pueda tener voz y voto en las decisiones que se tomen en los pequeños despachos como se están tomando ahora. Som Bases encara no ha triat el seu candidat, o faran a les pròximes setmanes després de pactar el seu ideari polític.